ja vam fer un primer projecte fa temps al Canà i pel que feia als cítrics, no? I en especial a les clementines relacionades amb el territori, no? I evidentment el Canà era el centre neuràlgic d'aquí. Al cap d'un temps van venir de l'Ajuntament i van voler continuar treballant aquest projecte, primer per desenvolupar un receptari, no? que implementés, diguéssim, l'oferta de les clementines al Canà amb els restauradors de la zona, etc. I després també amb diferents graus, amb receptes que fossin menys creatives, menys complicades, menys relacionades amb el territori, però sempre que tinguessin un sentit i on la clementina fos la protagonista. Primer, amb que són bons. Si no són bons ja no es farien, no? És veritat que és el límit on es poden fer els cítrics i això sembla que per aquestes varietats és especialment bo a l'hora de les seves condicions organolèptiques. Després són els nostres, són els que tenim més a prop, diguéssim, tota la resta del país, sobretot, diguéssim, cap amunt, no? Cap al nord. Per tant, des de la lògica, primer del bé comú, però també de la lògica de que la proximitat és un valor ecològic i és un valor també de gust, doncs són la primera opció que tindríem que tenir. A més, reflecteixen un paisatge que sobretot a l'hivern ens diu que es fan en un lloc on fa més bo que la resta del país, no? I per tant, un lloc que convida molt a anar-hi a l'hivern, no? Quan els altres llocs fa més fred, perquè si no es podrien fer, no? En aquest sentit, jo crec que els tigres del Canà, els tigres de la zona, són el color de l'hivern, no? Allò que quan l'hivern té menys color, té menys sabor i té menys vitamines, anem a buscar i que podem gaudir del fruit a casa, però també podem anar a buscar el paisatge on es genera anant a visitar-lo. Sempre intentem fer receptes que relliguen la història i el paisatge amb els productes que generen, no? Perquè creiem que això és el que té més sentit, no? Per tant, sempre mirem la tradició, sempre mirem, escolta, si hi ha proximitat de mar, els jocs amb el mar, els cítrics al llarg de la història de la nostra gastronomia, tot i que ara no apareixen en els receptaris, havien sigut importantíssims. De fet, hi havia una salsa feta amb cítrics que es deia salsa catalana, no? I que diguéssim que era reconeguda arreu, o fins i tot hi havia aus que es cuinaven a la manera catalana, no? I a Itàlia en parlaven que era una manera molt bona de coure-les, segurament per influència àrab, estic parlant des de l'edat mitjana, i que incorporaven els cítrics. Les clementines són més modernes, diguéssim, però per tant aquest joc hi és, evidentment sempre oberts, no? Per tant, oberts a incorporar qualsevol cosa, però sempre sapiguem molt bé on ens movem, no? Per tant, receptes més fàcils, més difícils, dolces, salades, no? Des de plans, des de carns, des de peixos, des d'entrants, on, això sí, no es fica la clementina perquè sí, sinó perquè hi dona un joc, diguéssim, no? I per tant fa lluir el fruit al mateix temps que dona valor al plat. Cadascú sap cuinar, no? El que sap cuinar, diguéssim, des de 0 fins a 100, però són receptes que sempre són molt fàcils de fer. Són fàcils de fer, són explicades d'una manera simple, no es busca impressionar, sinó que sigui molt pràctic, que es faci servir, que sigui d'aquests llibres que es taquen. I a més també, com més es sap cuinar, més s'obren les possibilitats d'interpretació de la recepta. Per tant, la recepta que nosaltres proposem és una, però en realitat com més destresa estigui, més obert estarà el cuiner-cuinera, no? A poder-ne fer les seves pròpies adaptacions, variacions amb el seu gust, la temporada, etc. Jo crec que no s'aprofita prou, o no s'ha aprofitat prou, en relació amb d'altres llocs de producció de cítrics, per la importància que té pel propi municipi, a l'hora de treure la gent, no? I per tant, de que s'identifiqui en Canà amb els cítrics, amb les clementines, etc., però també a l'hora de fer d'això, de l'experiència, per exemple, d'anar a collir cítrics en els camps, d'anar a passejar a la primavera i olorar les flors, diguéssim, no? I per tant tota aquella olor d'aigua nafta embriadora. Totes aquestes coses encara poden donar molt més de sí i per tant poden ajudar a deslocalitzar
a destemporalitzar el turisme, que ara està molt centrat a l'estiu, diguéssim, amb la idea del mar, diguéssim, en la part costera, i a obrir-lo, o sigui, poder-lo repartir més durant tot l'any, ja sigui amb visites d'un dia, ja sigui pensant en estar-s'hi més, complementat amb les d'altres coses com l'oli, etcètera, com la visita al delta, com totes les altres coses que teniu al costat i que són valors de visita, i al mateix moment, i això és molt important, la gràcia de quan una fruita, quan una cosa bona per menjar és prescriptora del lloc on es fa, és que la visita prescriu el producte, per tant, quan tornen a casa hi ha l'associació amb aquell paisatge, per tant, que dona valor, que fa que busquis, que coneguis el cognom, diguéssim, d'aquella clementina que se la localitzarà al Canà, i al revés, no? Per tant, el producte ven al lloc, o el lloc ven al producte.